Ai, que bo, L'Albufera és que és lo màxim. Tu creus que podríem pujar a la barqueta? Crec que deu d'estar petar, però bé. I si no, podríem anar a pillar un dolcet a la Beata, no creus? Allí tenen de tot. Fan croissants, donuts, fartons... Ja. Per mi bé. També fan cacaus i salat? I també fan ensalades o què? M'estàs vacilant? Dona, si tan meravellós és, per què no fan esmorzars, No sé. Jo crec que l'arròs és lo màxim. Per què el mola tant l'arròs? Tu saps la quantitat de paelles que es poden fer amb tot aquest arròs, I no solament paelles, també arròs al forn i molts altres plats. Però per això n'hi ha que saber fer-les, i no tot el món sap. Per això vull que entrar al Consell. Per qui t'ensenyarà a fer l'arròs con cal? No sé. No Obi-Wan m'ensenyarà. A tu? Clar que a mi. Qui millor que jo, No sé, t'estàs flipant un gra massa. Ja veuràs quan les faig ensocarrat i tot. No pot ser, ensocarrat i tot? Sí, ja veuràs, ja. Costa Call, estàs bé? Seràs cabró?